Bon dia, són les 6 del matí. Benvinguts al Què està passant. Tenim tot un dia per endavant per comentar les principals notícies. Cada dia, l'hora de l'aperitiu, la inspiració, ve per art de màgia, el programa directe digital, el Directe 4.0. On trobareu el bo i millor? Doncs aquí,